Y ahora destaparemos un cartel que recordará que hoy hemos ficat en marcha este centro, un cartel sense noms, un cartel en el que només se reconeix la ilusión de un poble y la ilusión de una sociedad y de todos vostès que tienen les ganes de poder tindre lo que hoy tienen, que es una casa para la cultura, una casa para la festa, una casa para la germanor, una casa para el talent, una casa para la ilusión, una casa para hacer poble, una casa para hacer entre todos de Canet un lloc més bonico per a viure tots els dies i sobretot per a fer que cada un de vostès avui se'n vagin a casa una miqueta més orgullosos de ser de Canet, una miqueta més orgullosos i feliços de poder viure així i una miqueta més il·lusionats en el futur d'este poble. Jo recordo el 2012 que jo acabava d'entrar d'alcalde a Canet i Javier acabava de ser elegit president de la Diputació i en una de les visites que va començar a fer vam vindre aquí al poble i vam estar mirant el cole, el pati de les escoles, el local, i nosaltres li explicàvem la nostra necessitat de que Canet volem unes escoles noves, i per aconseguir unes escoles noves era fonamental que el local social desaparegués del pati de les escoles. Llavors ell va agafar compromís de fer-ho i d'aquell compromís avui estem aquí inaugurant este local. Ha costat el que ha costat, les coses van poquet a poquet, però bueno, avui en dia és una realitat. I en nom de tots vosaltres, de tots els veïns, de totes les associacions, vull donar-te les gràcies, Javier, perquè, vamos, això ha sigut una realitat que han aconseguit gràcies a un compromís que tu vas agafar en el poble de Canet. Hola. Hola. Thank you.